A veure, el Gerard Forés i Dalmau és professor de secundària, nascut a Figueres, i es va llicenciar en Filologia Catalana a la Universitat Autònoma de Barcelona. Actualment és el coordinador de la Comissió de Llengua de la Sectorial d'Educació de la Intersindical i en els últims anys ha irromput amb molta força en el debat polític sobre el català als mitjans de comunicació i a les xarxes socials. Això ho va fer especialment amb el llibre de Càleg irreverent per a la defensa del català, que potser alguns de vosaltres recordeu haver anat a la presentació que es va fer aquí a Valls. En aquest assaig, amb què vol crear consciència del repte de mantenir viva la llengua en el dia a dia, reivindica als governs, l'autonòmic i els municipals, una política lingüística més decidida. A més, entre molts altres aspectes, alerta sobre la poca exigència del català als mitjans de comunicació de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i sobre les polítiques econòmiques desenvolupistes que acceleren el procés de substitució lingüística. Avui ens parlarà dels dubtes i les certeses del relleu intergeneracional de la llengua catalana. Moltíssimes gràcies d'estar aquí avui entre nosaltres. Gràcies a tu per presentar-me. Abans que res, dir-vos que la Marina m'ho ha posat molt difícil, és a dir, la seva exposició no es pot superar i, com deia aquell, el que no pot ser i a més és impossible, o sigui que faré el que pugui. Sí que vull recalcar que el que fa la Marina té molt mèrit, al meu parer, perquè ella és una persona que ve del món acadèmic, però no és d'aquelles persones del món acadèmic que es queden allà entotsolades, allà tancades al seu món i no surten al carrer, no? Qui diu jo, diu el Pau Vidal, altres divulgadors lingüístics sense pretensions acadèmiques ens hem hagut de sentir moltes vegades del món acadèmic: vosaltres no ho feu prou bé, no en sabeu prou, no sé què, i dius, no, si no hi ha cap problema, surt tu i fes-ho tu i dona la cara a tu, no? I llavors et diuen, no, i dius, bueno, doncs la Marina és un exemple del que no s'ha de fer i del que s'ha de fer, i per tant en aquest sentit estic agraït a la feina que fa ella també ara des del govern del nostre país. També us volia agrair a Valls per la Llengua, que sou 70 entitats, poca broma, i 70 entitats donen per molt, no? Especialment per fer una d'aquelles coses que ens ha faltat molt en aquest país, que és lobbies de pressió, perquè es facin coses. Si no hi ha pressió, no es faran coses, desenganyem-nos. Per voluntat pròpia, la major part no ho faran. Per tant, els hem de pressionar. Deixeu-me que us expliqui una anècdota. Nosaltres com a intersindical formem part de Som Escola, que és un macrocefàlia total de 70 entitats de defensa de la llengua, etc. I un bon dia li vaig preguntar al tècnic d'Òmnium Cultural que ho portava: escolta'm, exactament aquí ens estem reunint i mai no arribem a cap conclusió perquè hi ha dos punts de vista molt diferents, uns que volen tibar més, els altres que volen tibar menys. Per què serveix Som Escola? I em va dir, mira Gerard, Som Escola serveix per fer una mani al dia que ens imposen el mínim del 25% de castellà. I vaig dir, ostres, llavors serveix de poc, no? Som Escola hauria de servir d'alguna cosa més, tenir aquest amàs d'entitats. I curiosament us vull donar una bona notícia: hem estat pressionant a nivell intern i hem arribat a un acord perquè serveixi de lobby de pressió, sigui quina sigui la sentència dels tribunals sobre l'educació en català. Hem arribat a aquest acord. Si es manté aquest model, farem del lobby de pressió perquè hi hagi millores concretes, nosaltres farem propostes concretes perquè la vehicularitat del català sigui millor del que és ara. Si no, ja ho veurem, però el concepte aquest, lobby de pressió, pressionar, fer comunicats públics, sortir als diaris, crear estats d'opinió, això és el que ha de fer Som Escola i el que pot fer Valls per la Llengua, per exemple. Jo volia parlar-vos una miqueta de la panoràmica on som, com veig jo el món dels joves, una miqueta, i us donaré algunes dades. Sí que és veritat que aquest país ara mateix té un problema, i és que com que ens hem mogut en la ciclotímia emocional els últims anys, tots són emocions. Ahir vaig fer una xerrada a la Garriga i, ostres, jo intento tenir energia, no? Vull dir, no sóc pessimista, si no, no hauria vingut avui aquí un dissabte, no? Però clar, hem de dir les coses tal com són també, perquè és que si no, no ho podrem revertir. I em va venir una senyora i em va dir, ai, estic desanimada. I dius, amb aquesta ciclotímia emocional no podem
funcionar. Val? Per tant, jo us donaré unes dades. Jo sé que la gent el que vol és sentir coses molt positives, però clar, fixeu-vos, quan ens autoenganyem, això crea dependència. L'autoengany crea dependència, perquè et dona un estat emocional positiu. Però clar, quan et baixen a la realitat, costa desenganxar-se de les coses bones, no? I això requereix un puntet de metadona durant un temps, no? Jo us donaré aquí unes quantes dades. 1. No hem de ser pessimistes, per una raó molt senzilla. S'acostuma a dir a menys d'un 30% una llengua és irrecuperable. Bueno, està demostrat científicament que això no és veritat. Està demostrat. Amb menys d'un 30% de parlants habituals una llengua ho té molt difícil. D'acord. Però està demostrat que a menys d'un 30% una llengua es pot revernacularitzar socialment i familiarment. I ara no entraré en el cas dels bascos, és igual, no hi entrarem. Però ells a l'any 80 estaven al 15% de parlants habituals i un 10% entre els joves, si busqueu les enquestes d'aquella època, i ara estan a un 25% i un 33% entre els joves que alternen basc i castellà i una part molt important d'euskera, no? Per tant, de poder-se es pot. Ara, cal veure les polítiques que cal fer per revertir-ho, i la Marina ens n'ha dit unes quantes, en un segment concret. Jo avui us vull parlar sobretot, però, d'un factor clau, decisiu per la supervivència d'una llengua, no és l'únic, que és la transmissió intergeneracional, i sobretot de joves. Jo vinc a parlar de joves perquè són els que jo em relaciono i perquè al capdavall són el futur de la llengua. Mira, us explico una anècdota. Una vegada em deia un noi, fa 8 o 9 anys, em diu: ostres, he estat al Coi, allà a Alacant, al nord, comarques centrals. I ostres, tu, quina flipada, tio! Un 50%, 55% de la gent parlava català al carrer, més que a Barcelona. Clar, ell tenia la imatge que Alacant, la demarcació està molt malament i tal. I els dic: molt bé, Juli, però jo també he estat moltes vegades a la ciutat de l'Ovidi Montllor i la Isabel Clara Simó. I si tu t'hi fixes bé, la gent que estem preocupats pel tema sempre anem amb antenes, un 80% de la gent gran parla català, per dir alguna cosa, jo no he fet cap estudi, 80, 75, 85, el que sigui, i un 20% dels joves només, que no vol dir que no n'hi hagi més que el parlin a casa, dic com a ús social. I per tant, clar, això té una mitjana de vora un 50%, però és que tenim un problema, perquè la gent gran té el mal costum d'anar passant, i la gent jove té el mal costum d'anar creixent. I per tant, la fotografia del futur és el 20% d'ús social, dic, no és el 80%, perquè la realitat és dinàmica, és mutable. Per tant, jo li vaig dir: ens hem de focalitzar en els joves, sempre. Ens hem de fixar què fan els joves, perquè ells són el futur de la llengua. Em centraré més aviat, però, en el cas de Catalunya, perquè ja sabeu que les situacions i les problemàtiques són diferents als països catalans. Bueno, problemàtiques, algunes les tenim comunes, model econòmic, turistificació, gran canvi sociodemogràfic, però ells tenen governs actualment que fan contraplanificació lingüística, que vol dir que van en contra del català, faran tot el que puguin perquè desaparegui, i nosaltres el que hem tingut aquí és, no ho sé, jo no diria planificació lingüística sistemàtica. Ara ha millorat la cosa amb el Xavier Vila, s'ha de dir, ha millorat la cosa, però els últims anys, doncs, bueno, en fi, després si voleu podem parlar de per què no n'hi ha hagut de política lingüística, perquè els responsables no són només els polítics, els parlants també hi tenen una responsabilitat. Bueno, doncs, per exemple, no tenim dades, tenim algunes dades, dades, per exemple, que tenim, doncs fa poc va sortir un estudi que deia que un 25% dels alumnes de quart d'ESO s'identificaven plenament amb la llengua catalana. Per tant, vol dir que hi ha un 75% d'alumnes que no s'identifiquen prou. Tenim altres dades, per exemple, la capital del país, ja sabeu que conservar la capital és important, que els expliquin els flamencs en Brussel·les. Doncs hi ha 2 estudis, n'hi ha un de municipal que diu que un 28% dels joves fan ús habitual del català, i l'última enquesta d'usos lingüístics s'ha de dir que no sumava 100 tot, però deia que eren un 19% els joves que parlaven habitualment català a Barcelona. Són dades que tenim. D'usos horitzontals, l'última enquesta
d'usos lingüístics, a nivell vertical hem de dir que no s'ha trencat. De moment, la transmissió intergeneracional, o no es detecta de manera general. Sí que trobem allò tocs. Per exemple, jo l'altre dia era a Castellbisbal, a fora, a la plaça, amb els meus fills allà jugant, hi havia una noia catalanoparlant, devia tenir 28 anys. Escolta, papa, no sé què, en català, amb el seu pare i amb la seva parella i amb els seus fills en castellà. De tant en tant t'ho trobes, però no és generalitzat. I segurament trobem més parelles mixtes, català-castellà, que parlen català als fills. Encara ara, val? Tot i que la transmissió intergeneracional positiva, les últimes enquestes d'usos lingüístics diuen que s'ha empetitit, no és tan gran com abans. Val? Per tant, et trobes coses d'aquestes. Jo tinc exalumnes de 30 anys que estan parlant castellà amb els fills, alumnes del Vila de Gràcia, per exemple, però no és una cosa general. Val? Ara, a nivell horitzontal sí que notem, com a llengua subordinada i amb el gran creixement que hi ha, no pot ser d'altra manera, com qui diu, que els usos flaquegen. Deixeu-me que us doni unes dades. L'última enquesta d'usos lingüístics del 2018 deia que a l'àrea metropolitana de Barcelona, majors de 18 anys, per tant això no és estrictament adolescents i infants. Amb les amistats els usos lingüístics eren els següents a nivell horitzontal, àrea metropolitana de Barcelona, només en català, allò que parles sobretot en català, 7,4%, més català que castellà, 13,7%, amb dues, 19%, més castellà que català, 15,2%, només castellà, 35%. Estem en un procés de bilingüisme social. Ja sabeu que el bilingüisme és allò que passa mentre una llengua s'encruspeix una altra, no? Bàsicament és això, la definició. Doncs només català 7,4%, només castellà 35% i franges intermitges. Val? Això és el que tenim. No tenim dades supertreballades amb els joves. Tenim algunes de dades. Per exemple, em va sortir una a nivell educatiu fa 2 anys del senyor Cambrai, per cert, que li hem demanat moltes vegades la dimissió, però el Consell Superior d'Avaluació va fer un estudi que el va publicitar el senyor Cambrai també i la Conselleria d'Educació, i li vam demanar moltes vegades, però va dir la veritat, i és, escolteu, la situació no és bona a les aules, després en parlarem. L'ús dels alumnes del català als alumnes dels treballs en grup ha passat d'un 67% l'any 2006 a un 21,4% l'any 2021. Per tant, en 15 anys hem passat d'un 67 a un 21. Això ho percebem, els que som als instituts, això ho veiem, ho percebem. De fet, ens trobem amb una fenomenologia nova. Quina és? Que els alumnes catalanoparlants, això no havia passat fins ara. Els que sou profes, ja veig gent que assenteix, s'estan parlant, alguns, un percentatge indeterminat, en castellà. I això fa 40 anys, 30 anys, era bastant inimaginable. Poso un exemple autobiogràfic. Jo soc de Figueres, a tocar del que se'n diu el barri dels gitanos de Figueres, al barri de Sant Joan, i al meu carrer només érem 2 catalanoparlants, l'Eduard Collado i jo. No n'hi havia més, no n'hi havia. Era un barri fet d'immigració andalusa, sobretot. Nosaltres ens parlàvem en català, Era inimaginable que no ens parléssim en català. Parlàvem en català. I ara, en espais, en teoria segurs, com les escoles i instituts, està passant una altra cosa. Per tant, alguna cosa ens ha passat. Jo sempre dic, centrem-nos molt en els joves. Sempre que hem de fer polítiques lingüístiques, està molt bé, ens hem d'adreçar a totes les franges d'edat. I els nouvinguts, encara que tinguin 70 anys i 80 anys, és igual, el que vulgueu. Centrem-nos sobretot en els joves, nouvinguts o no nouvinguts, perquè ells són el futur. De vegades quan dic això veus que la gent del públic s'incomoda perquè clar, que et diguin que tu no ets el futur és fotut, no? Però no us preocupeu, jo tampoc sóc el futur. Jo tinc 2 fills de 4 i 3 anys i per tant els futurs són ells. Jo ja no sóc el futur del català. Si imaginem el català com una baula de 1000 anys, com una cadena de baules que s'han anat traspassant, ja hi ha una nova baula. Per tant el futur del català, com qui diu, per dir-ho així, depèn més dels meus fills que de mi. Per tant, jo ja no sóc el futur, centrem-nos en els joves. De vegades també dic, vaig barrejant coses, tot el que em va venir al cap, de vegades també dic, ostres, tu, TV3, la Corpo, que té un pressupost de 340 milions d'euros, com és que dedica un pressupost tan gran a programes analògics que tenen una mitjana d'edat de 50 anys en amunt? La gent gran, que ja tenim els usos lingüístics més o menys consolidats en un sentit o en un altre,
escolta'm, què necessitem a nivell analògic de tele, vull dir, un programa d'informatius, una telenovel·la de sobretaula, algun programa de debat, ja està. Ei, invertim en els joves, pot ser, ella ja ho ha dit la Marina, ens cal una reversió pressupostària, que vol dir invertir molt més en l'eina. Tolstoi deia que la música era la cornamusa del diable, no? Això és l'eina del dimoni. Això és l'eina del dimoni, perquè és un dels principals espais de socialització dels joves, a part de l'escola. Invertim aquí. Deixem-nos de TV3, de la Manchester Radiofònica, 2 milions a l'Ostrell, deixem-nos d'això, perquè el retorn que té no és suficient, perquè el futur són els joves, hem quedat. Per tant, fixeu-vos, ens estem adonant també que de manera horitzontal amb els joves, si no hi ha un percentatge molt elevat de catalanoparlants al grup, la llengua franca és sobretot el castellà. Quantes vegades n'heu sentit gent que diuen que eren 8 persones, n'hi havia 5 o 6 de catalanoparlants, però com que n'hi havia 2 de castellanoparlants, al final la llengua majoritària en un 70% o el que sigui era el castellà. De fet, la Marina em sembla que havia fet algun estudi o algun comentari que deia, ostres, en aquelles escoles i instituts on hi ha un 60-70% de catalanoparlants té possibilitats el català de fer-se servir de manera majoritària. Si baixes del 50%, de manera exponencial l'ús del català baixa, per la qüestió de la norma de convergència, de convergència. Per tant, això és el que tenim, amb la nostra llengua subordinada, i jo ho he vist al meu institut. Jo vaig escriure un llibre només arran del trauma del que vaig viure jo. Jo era tutor d'un grup de primer d'ESO. A primer d'ESO de vegades és curiós, es produeix una muda lingüística. Al col·le començaven el curs parlant-se en català i avançava el curs i es parlaven en castellà. I és curiós, de com l'entorn influeix en els usos lingüístics. Jo tenia un 45% d'alumnes catalanoparlants, perquè jo era tutor i al principi de curs, llengua materna, adreça dels pares, professió i tal, 45%, i l'ús no passava del 20%. I tenia alumnes que es parlaven en castellà. Això parlo de l'àrea metropolitana, les Corts, que és un dels districtes més catalanoparlants de Barcelona. Per tant, tenim la realitat que tenim, de vegades tendim a autoenganyar-nos, sí que és veritat que tenim una realitat molt plural, és a dir, la societat funciona i l'escola funciona en llocs determinats del país, i això ho hem de dir també. El que passa és que el fet de dir-ho no ens ha de fer allò de dir fer cherry picking, és a dir, agafar una anècdota per convertir-la en el tot. Us poso un exemple. Tàrrega. A Tàrrega l'escola integra la major part d'alumnes parlen català. La gent jove, molts parlen català, la major part. També els fills de la immigració. A Vic també, a Tortosa també. Ara, això vol dir que a grans trets els nouvinguts o els fills dels nouvinguts s'estiguin integrant? No. Hem de dir la veritat. En algunes zones sí i en altres no s'està produint de manera general. Per què? I això, ostres, no en parlem prou. És a dir, nosaltres fem wishful thinking. Si repetim moltes vegades que som molt bons i que som un sol poble, ja està, serem un sol poble. No va ben bé així. No va ben bé així la cosa. Us ho dic perquè fa poc hi havia una persona a Twitter que deia, clar, és que si ho diem, per això la gent s'integra. No, perdona, la integració s'ha produït sobretot allà on les correlacions lingüístiques eren favorables. Punt i final. Ja està. I allà on les correlacions lingüístiques, dic a nivell lingüístic, no dic a nivell mental, allà on les correlacions lingüístiques no eren favorables, doncs la integració s'ha produït menys o no s'ha produït. Per tant, hi ha hagut integració a zones de la Catalunya interior o en pobles concrets de Girona? Sí, n'hi ha hagut. Per què? Perquè el català era llengua ambiental i llengua social i ha tingut prou força per ser la llengua franca. Hi ha hagut una gran integració lingüística a Santa Coloma de Gramenet? Doncs ho sento, però no ho indiquen les enquestes. Per tant, ens hem de dir la veritat també en això, perquè no haurem de dir-nos mentides. Per tant, les situacions són diferents segons les zones del país, i jo penso que hem de fer polítiques diferents en funció de les situacions del país. Un exemple, a les comarques centrals del País Valencià, més d'un 50% de la gent parla català habitualment.
A Alacant, ciutat és un 3%. Podem fer les mateixes polítiques amb més d'un 50% que amb un 3%? Jo crec que no. Home, però tenim un projecte de país